Hola Patricia, lamentablemente este no es un correo spam. Alguien que no conozco está mandando fotos mías desnudas a mis contactos. Me están pidiendo dinero, me están haciendo chantaje. Tia, la veritat és que estic passant bastant malament. Això és Diari de la meva sexturció. És una coproducció de 3CAT i el segon llargmetratge de la directora Patricia Franquesa, que narra en primera persona, en aquest cas, com va canviar el seu dia a dia en convertir-se en una víctima d'un ciberassetjament sexual. Patricia, bona tarda. Hola, bona tarda. I gràcies per acompanyar-nos. Reconstruïm la història. Comencem pel principi. Què va passar el mes d'agost del 2019? Bueno, el mes d'agost del 2019, o sigui, rebo un missatge de veu d'un amic que em diu que ha rebut unes fotografies meves molt personals, que llavors jo me n'adono que m'estan fent xantatge, perquè fa 2 mesos em roben l'ordinador a Madrid perquè estaven en un festival de cinema a treballar i me'l roben, i aquelles fotografies estaven dins d'aquell dispositiu robat. Llavors, l'1 d'agost me n'entero que m'estan fent xantatge amb unes fotos que estaven dins de l'ordinador, que feia una setmana un e-mail anònim m'havia dit que si no enviava $2.400 a un compte de Bitcoin, començaria a enviar aquelles fotografies. Llavors, l'1 d'agost me n'adono que soc víctima de què és la sextorsió. Perquè tu et vas creure aquest e-mail, aquesta amenaça? No, jo tenia moltíssima feina, vaig veure el mòbil i dic, això és spam, saps? Com el típic, sí, et diuen, no, soy el rei d'Àfrica, i si m'he de, saps? Llavors, no vaig fer cas, doncs, però l'1 d'agost me n'entero que m'estan fent... Clar, perquè tens aquest e-mail o aquest avís d'un amic que et diu, escolta... Sí, exacte. O sigui, l'amenaça era real. Perquè quanta gent van enviar les imatges? Pensa que només sé la gent que m'ho va dir. O sigui, no ho sé. Hi ha un punt de... Les meves fotos van estar... Saps? Hi havia imatges teves nua. Sí. Però imatges íntimes. Sí, sí. Uh-huh. Val. Víctima, per tant, del que es coneix com una sextorsió. Exacte. Clar, en el moment en què passa això, el mal ja està fet. És un mal, a més, entenc, psicològic, que és molt bèstia, no? Però, clar, igualment encara hi ha l'opció d'anar a la policia, no? On ha de combatre igualment això, encara que el mal aquest estigui fet. Tu què vas fer? Bueno, jo, si pensa que hi ha uns segons de jo estar davant de l'ordinador i dir, ostres, m'estan fent xantatge. Llavors, com de prendre consciència de que el meu paradigma ha canviat. O sigui, hi ha algú, una persona que vol els meus diners i té no només aquestes fotografies, té tot el meu ordinador, que dic, ostres, aquesta persona s'ha cregut que aquestes fotos és el més fràgil que tinc, llavors... I molta més informació, també, sobre tu, no? Els teus contactes, tot. Documents privats, exacte, comptes bancaris... Exacte. Penseu que ell sabia que em dedicava a fer documentals, o sigui, ell utilitza la feina per hackejar-me, per jo donar diners. I llavors són uns segons de donar-me'n en plan, vale, m'estan fent xantatge, i uns segons de dubte de dir, què faig? I llavors, puc entendre la gent que diu, contesto l'email d'aquesta persona, i he de dir que em va sortir demanar ajuda, que va ser trucar al SAT d'emergència, dir, m'estan passant això, que en el moment em va dir que no era una emergència, que tenia que anar a comissaria. Atenció. En aquell moment no hi havia com consciència de què estava passant. O sigui, en plan, m'estaven dient, bàsicament, una mica exagerada, perquè no és una emergència. Però vas anar a Guàrdia Civil, Mossos, Policia Nacional... Sí, a la comissaria que em tocava per barri. Una cosa, d'estat t'estava escoltant amb moltíssima atenció, Patricia, pensava, al cap i a la fi, dir-t'ho així, igual no entens per què t'ho dic, però sé que m'entendràs al final, eh? És a dir, estan jugant amb alguna cosa que continua sent un tabú, que és el cos. Sí. Que és la intimitat, que és la nuesa, no? És a dir, la Patricia no havia fet res il·legal, no havia fet cap tipus de delicte, no havia enganyat a ningú, no havies maltractat a ningú, senzillament era una fotografia de la teva intimitat, del teu cos i de la teva nuesa. És a dir, estem en una societat tan políticament incorrecta i tan doblement victoriana que el que pot fer que una persona s'atabali, que es quedi bloquejada, jo ho entenc perfectament perquè penso que qualsevol dels que estem aquí seria terrible, no? Perquè no només és la teva nuesa, és la teva intimitat, també és una mica el teu prestigi, perquè desgraciadament estem en una societat tan absolutament antiga, no? És a dir, juguen amb alguna cosa que continua sent un tabú, que és el cos de la dona, la feminitat de la dona, la nuesa d'una dona, amb això juguen per arribar a fer xantatge. Sí, però a mi m'agradaria igual que fos el meu cos. Sí, sí, no, evidentment. Soc un home. Creus que el portàtil te'l van robar ja amb aquesta intenció? Això no ho sé, això és quelcom que encara no sé. Sé que em van obrir la motxilla i em van extreure l'ordinador. Sí, anaven per l'ordinador. El teu ordinador tenia una contrasenya, un password de protecció, eh? Tenia contrasenya, sí, com qualsevol usuari, com qualsevol de vosaltres. No ho dic perquè... No, vull dir que... Perquè ben bé li pot passar a tothom, no? Hi ha manera de franquejar aquesta barrera. I les investigacions? Perquè, clar, m'imagino que quan la policia comença a investigar és un procés bastant llarg, però amb les investigacions s'ha arribat a saber alguna cosa?
Bueno, he de dir que sí, vaig ajudar molt a la policia, em vaig sentir com policia jo mateixa, no? Això tracta el documental, que jo començo a fer la investigació que sento que la policia no està fent. Mai, o sigui, encara no s'ha trobat qui em va fer xantatge, però hem aconseguit detenir i en plan, està condemnat la persona que em va robar l'ordinador. Llavors, ell sap què va fer amb l'ordinador. Jo ara estic movent aquestes peces. Sí, encara estàs amb això, eh? Clar, el preciós del documental és que està viu i que no mai es tanca. Lladre i xantatgista no són la mateixa persona. No ho sabem. No se sap. I pensa que ens podria estar mirant ara, el xantatgista. La idea és, en plan, jo exposar aquest cas m'ajuda com a donar una guia d'instruccions de què fer amb una extorsió i també és de dir-li hola... Has volgut posar-te en contacte amb ell o ella o qui sigui? Per mi la meva gran carta, si jo durant el procés, que ell o ella m'escrivia, jo tenia moltíssimes ganes, clar, hi ha ràbia, no?, de dir, ostres, hi ha algú que m'està volent mal, llavors hi ha molta ràbia, però jo, en plan, jo callada, perquè pensava que no li vull donar més informació de qui soc. I llavors, per mi, el documental és la meva carta de retorn. Clar. Sí, sí. I és molt potent, a més, és una carta de retorn i és molt potent. Et va passar pel cap a pagar? No, he de dir que durant el documental dibuixo una mica de dubte, perquè crec que és important mantenir què passaria si dubtessis, no? Encara que dubtis, no has de pagar mai. No, la veritat és que no sé si és per orgull o quelcom, però vaig dir que he de donar diners a algú que es dedica a això. Hi ha gent que ha pagat, segur. Sí. Això ve a rebre... Però a més pots pagar i que no s'acabi. No, clar, jo vaig rebre un mail similar acusant-me d'una cosa i jo vaig anar directament a la Guàrdia Civil. I em van dir, no facis cap cas. Però molta gent paga. Sí, clar, i a més, pagar tampoc dona cap seguretat, perquè són 2.400 dòlars en bitcoins, no? És a dir, que no és qualsevol cosa, ben complicat, no és allò d'escolta, miri, posi-ho en aquest número de compte i ja està, no? El que passa és que t'espantes perquè e-mails estranys hem rebut tots aquí, no? Que t'han hackejat el compte d'Instagram o que t'han robat dades del teu ordinador o del teu telèfon. Llavors, el que passa és que, clar, quan arriba un e-mail així, com saps si realment t'estan fent un xantatge de veritat o no? O simplement és una broma o és un spam? Perquè el xantatge era... Ho divulgarem a tothom si no pagues? O què era? Sí, difondrem els contactes de feina, familiars... Comença primer amb la feina, o sigui, creuen en plan... Jo crec que fan una mica un estudi de perfil, diuen, vale, dona de 29 anys, laboralment, imagineu-vos que hagués sigut advocada, m'acaben d'admetre a un... Fràgil. Si busca la teva societat, i me la van buscar a la feina directament, encara que després van començar a anar més a la família. I com ha reaccionat el teu entorn? Amb moltíssim suport. Al final, la pel·li tracta que gràcies al suport de la gent que m'estima, m'ha ajudat com a... Perquè quan hi ha un abús i sents el dolor, perds una mica la perspectiva. És un abús. Això és un abús. Sí, algú té algú que... O sigui, es creu que és una eina per mi, per abusar-me i aconseguir diners, o sigui... És que tot allò que està relacionat amb les relacions íntimes i les relacions privades és un abús. En aquest cas, a tu et van fer aquell xantatge, però també hi ha altres tipus d'abusos que també tractava el documental. Per exemple, aquestes persones que estan enganxant, les coneixes a una plataforma d'internet i de cop i volta desapareixen. Això també és un abús. O la persona que t'explica alguna cosa que no és veritat. Això també és un abús. O algú que busca el teu perfil en una pàgina de contactes, com Tinder, per exemple, o qualsevol altra, i que també va al que va, també és un abús. I li deia ara a la Patrícia, l'altre dia vaig estar entrevistant l'advocatessa Carla Vall, que és una de les més importants en tot el tema relacionat amb violència de gènere, i m'explicava que el fet que tu tinguis una relació sexual complerta amb un senyor, en aquest cas, i tu i aquest senyor et digui em poso el preservatiu i al final se'l tregui, això és un delicte. És a dir, el fet que tu tinguis una relació amb penetració i aquell senyor et digui no, escolta, vaig amb preservatiu i després te n'adonis que no porta preservatiu, això també és un delicte. Tot el que està relacionat amb el sexe és un delicte. Un dels poders del documental, lògicament, és aquest procés en actiu que tu narres i és el to que li has donat. Podem ensenyar-vos un petit fragment de què és el que passa quan la Patrícia decideix no actuar seguint les ordres de qui l'està amenaçant. Hola, Pati, soy Bea de la uni. Mira, te escribo porque creo que tienes que saberlo. Aparecían tres fotos tuyas íntimas, un poco delicadas. És molt, molt poderós el to.
i fa posar els pèls de punta. Patrícia, t'agraeixo moltíssim que hagis vingut a explicar-nos-ho. Recordem el diari de la meva sextorsió, aquesta coproducció amb 3CAT, segon llargmetratge de Patrícia Franquesa, aquest testimoni en primera persona. Gràcies, perquè fa molt de servei, perquè ens hi podem trobar tots, i a més també forma part d'alguna manera d'una estratègia i un compromís d'aquesta casa amb tot el que passa al voltant de les pantalles.